Hola, avui veurem el singular i el plural. Esteu preparats? Anem allà! Podem tindre un element o més d'un. Si en tenim un, parlem de singular. Si en tenim més d'un, parlem de plural. Està fàcil, no? Recordeu, una flor, singular. Més d'una, plural. Ai, però com ho fem? Normalment, si la paraula acaba en consonant, afegim S. Mireu, portàtil, portàtils, cor, cors. La paraula acaba en A, canviem la A per ES. Taula, taules. Lupa, lupes. Bé, hi ha més formes, però ja les descobriràs. Adeu!